és com ho recordo. Va ser un nen que estava perdut al desert i amb la seva manera d'entendre les coses de cop se'n va obrir un univers. Potser només va ser un somni a causa dels delirs. Un petit príncep que forma part de l'imaginari col·lectiu. Es va moure al sentir la rialla d'aquell nen. I allà vaig aprendre que tot depèn de mi i que tots tenim un petit príncep a dins. Només cal voler-lo sentir. Sí, és ben cert. De l'obra El petit príncep, d'Antoine de Saint-Exupéry, se n'han fet múltiples versions i adaptacions de tots els gèneres: musical, cinema, teatre, televisió, radiofònic, i de segur que no donaríem l'abast a tenir a les mans totes les edicions de les més de 250 llengües a les quals s'ha traduït. Però hi faltava una versió teatral catalana que ocupés un lloc d'honor al costat de totes les altres propostes internacionals. El musical El petit príncep, estrenat el 2014 al Teatre Bars i amb més de 300.000 espectadors fins ara, que compta amb la complicitat tripartita d'Àngel Llàcer, Manu Guix i Marc Artigau, a més del suport en la producció de La Perla 29, és un diamant en brut, una peça d'orfebreria que els que vetllen per l'exportació cultural catalana haurien de posar en la seva agenda de contactes per convidar programadors de tot el món a veure'l, senzillament perquè la seva exquisidesa escènica el fa un espectacle exportable, sense gaires retocs, sempre que qui el manllevi compti també amb la mateixa qualitat actoral que aquí es posa de manifest amb els 5 intèrprets, només 5, que donen vida, a més del petit príncep, a l'aviador i escriptor francès abatut en plena Segona Guerra Mundial i els principals personatges del món fantàstic de les galàxies que Antoine de Saint-Exupéry va llegar a la literatura universal. El petit príncep és un espectacle d'aquells que fan memòria i que trigarà molt a desaparèixer de l'imaginari col·lectiu, que el visqui de primera mà. Per la seva concepció, pel seu rigor i fidelitat a l'original, per l'aplicació de les tècniques audiovisuals més sofisticades i per no deixar de banda una poètica imprescindible, sense fer concessions banals, mantenint el nivell de comprensió lingüística en el llistó alt, no escatimant la reflexió i aportant una banda sonora original de 16 peces que, en les veus dels intèrprets, és un regal per als espectadors que tinguin el privilegi d'escoltar-los en directe. Quan un espectacle arrenca amb la primera paraula sense que es perdi pels llims del sostre del teatre i arriba clarament a tots els espectadors, ja té molt de guanyat. L'obertura és a càrrec del mateix personatge d'Antoine de Saint-Exupéry, l'aviador, que farà de narrador de tot el que hi passa. És ell qui manté més tet a tet amb qui és realment el protagonista, el petit príncep, caracteritzat amb la seva peculiar capa blava, tal com se'l coneix per les il·lustracions que el temps ha anat divulgant i que potser sí que ve de debò de l'asteroide B612. Per als papers dels personatges del científic galàctic, el rei, el pitof, la guineu, el fanaler o el broker, la companyia ha comptat amb actors de confiança del grup i han passat en diferents temporades, a més del mateix director Àngel Llàcer, els intèrprets Guillem Martí, Marc Puccielo, Xavi Duc, Helena Gadel, Diana Roig, Enric Cambrai, Júlia Bonjoc, Iñaki Mur o Georgia Stewart. L'espectacle s'arrodoneix amb una il·luminació càlida que dona vida a cadascun dels ambients del conte i una escenografia virtual efectista que juga tant amb els dibuixos originals del petit príncep com amb un dinamisme de colors i imatgeria que permet que personatges i espectadors viatgin amb la imaginació pel desert, per la galàxia o per l'asteroide B612 i que acabin
al final amb un sostre estelat amb sorpresa final. Espectacle intergeneracional pel seu missatge universal, colpidor, net com una patena, ajustat en el temps i el ritme, que deixa embadalits durant una hora i mitja els primers espectadors i que reconcilia amb el teatre els adults que potser es pensaven que el gènere ja no els podia oferir mai més l'oportunitat de deixar volar encara la imaginació. I allà vaig aprendre que l'essencial és invisible als ulls, que aprendre a estimar i ser feliç és el que vull. No sé si va ser real quan em parlava de roses i de baobabs o de guineus, que eren amics increïbles quan es deixaven domesticar. No responia a les meves preguntes i em regalava un silenci inquietant. I em vaig anar fixant en les coses petites que són en realitat les més importants. I allà vaig aprendre que tot depèn de mi i que tots tenim un petit príncep a dins, només voler-lo sentir. I allà vaig aprendre a mirar-me el món d'una manera diferent. I això ho va fer ell. I allà vaig aprendre a recordar que jo també vaig ser un nen. És el que ens passa a les persones grans, que sovint ens n'oblidem. És el que vull. I ell va ensenyar-m'ho.